La llum de les estrelles mortes és un llibre de relats, 10 relats en concret, que porten el títol de, precisament del primer, que és el que obri tot el conjunt, i en el que intenta una miqueta plantejar què passaria en aquestes situacions quotidianes que de normal vivim amb les nostres persones, amb els nostres afectes, si la realitat tinguera una fissura i ens qüestionarà tot allò que coneguem i tot allò que pensem que és normal. És un llibre que qüestiona, un llibre que fa preguntar-se coses, que entreté, que espera que el lector s'ho passi bé mentre se'l llegeix i que sigui el lector mateixa el que trobi aquestes respostes que poden inquietar-lo o no.